El varador és un lloc on es fan treballs crítics. Per a garantir la seguretat, és fonamental seguir les normes. Quan treballem amb eines elèctriques, hem de tenir molta cura. Sempre segueix les instruccions. Cada tasca té el seu propi equip de protecció. Assegura't d'usar sempre l'adequat per a evitar lesions. Quan manipulem càrregues pesades, hem d'assegurar-nos de fer servir els equips d'elevació correctament i revisar el seu estat. A bord, el maneig de càrregues requereix molta cura. Hem d'assegurar-les correctament per a evitar caigudes o accidents. Els treballs en altura sempre han de realitzar-se amb un arnès i un equip adequat. Mai ho oblidis. Abans de començar, assegura't que el teu arnès i l'equip de seguretat estiguin en bon estat. El manteniment regular d'eines i equips evita accidents i garanteix el seu funcionament segur. Al varador, la seguretat és responsabilitat de tots. Col·laborem per a garantir un ambient segur.